Com devia ser el territori de la teva ciutat o poble abans de la seva urbanització? Potser hi havia un bosc, un prat o una llacuna? Necessitem sòl per vivendes, oficines i carreteres. Però què et semblaria poder fer alguna cosa per compensar a la natura per aquests impactes? Mira al teu voltant i sent l'eco del potencial natural. Cada hora es pavimenta a Espanya una superfície equivalent a 2,5 camps de futbol per a la construcció de carreteres, fàbriques, vivendes i oficines. Amb el segellat del sòl, perdem els serveis ambientals bàsics que aquest ens oferia. Sòl per cultiu, hàbitat per animals i plantes, regulació de l'aigua o la descomposició de la matèria orgànica. L'impacte és pràcticament irreversible, perquè el que es destrueix en un moment triga segles en recuperar-se. Estem perdent un capital natural clau per al nostre futur. A Acció Natura creiem que podem fer alguna cosa i per això et proposem compensar a la natura per la teva ocupació del sòl, salvant una superfície natural com a mínim de les mateixes dimensions que el sòl que ocupes. El màxim efecte positiu el tindrem salvaguardant aquells espais naturals reconeguts com els més valuosos de la Terra, però que estan desapareixent de forma accelerada. Aquests santuaris de biodiversitat i serveis ambientals es troben fortament amenaçats per l'expansió de l'agricultura, la ramaderia, les ciutats i les vies de comunicació. Així és com et presentem Compensa Natura, com a una eina d'acció i responsabilitat davant un dels nostres impactes més bàsics sobre la natura, l'ocupació del sòl, i davant una urgència planetària, la preservació de tresors de biodiversitat per a les generacions presents i futures. Entra a compensanatura.org i compensa la teva vivenda com a particular o família i les teves oficines, botigues, fàbriques i magatzems com a organització. Equilibra part de la teva petjada ecològica implicant-te en aquest esforç col·lectiu.